Ben, avui hem hagut la visita de la consellera de Drets Socials, de la senyora Violant Cervera, en Consell General d'Aran, que és la secretària general del departament, als que ja les agraïm la seva visita, en parlar de diverses que avui hem deixat de la taula en aquests moments. Per un costat, aquest treball que ja és més i que hem amb la ponència mixta de traspàs, d'acabar d'artenyer aquest conveni de traspàs definitiu de la competència, i paral·lelament un treball que ja se porta un temps a nivell més tècnic, que hi ha d'anar definint i ampliant aquesta cartera de servicis en matèria social que veiem des del Consell General d'Aran a través d'Aran Salut, i que van relacionades amb el contracte programa que el departament porta treballant tot i aquests anys. Paral·lelament també hem tractat sobre la residència de l'ES, que com ben sabets, com hem informat en d'altres ocasions, és un dels temes que més ens preocupa i ens ocupa en aquests moments, passats ja els temps més complexos de la pandèmia. La idea és, conjuntament amb el departament, cercar solucions viables a aquesta residència que poden passar per aquells junts europeus que ens ajuden a definir el model que aquesta residència ha d'haver, que com vos anunciarem en el moment, la idea que treballa el Consell i que podem mantenir determinades places d'assistència a gent grana, i després ve també de conjugar d'altres tipus de servicis com l'atenció o el suport, l'acompanyament a la discapacitat en la Val d'Aran, i aquest servici d'atenció en entorn domiciliari que en aquests moments funciona i que també pot haver aquí un espai a massa damunt un centre d'obert que pugui acollir a diverses persones en les activitats de tot tipus. La idea és que aquest edifici resulti un edifici funcional i que pugui estar en funcionament de la major brevetat possible. El més important del Consell en i aquesta primera fase més tècnica i més d'actualització d'aquest contracte programa hem de definir per un costat aquella cartera de servicis que des de la Val d'Aran volem ballar de forma íntegra, i podem parlar també que la gent pugui totes aquelles gestius que ara ha de desplaçar-se les pugui en Aran, i per suposat reforçar aquest servici d'atenció domiciliària i acabar de barrar el cercle d'aquesta atenció a les persones en tots aquells àmbits. Com sabeu, en el nostre cas, el nostre model sanitari i social és un model únic, el que ens ha de permetre tot aquest treball també i acabar de barrar, com digui, aquest cercle, de manera que quan una persona hagi d'entrar en sistema, ja sigui per costat social com per costat sanitari, pugui haver tots aquests besoins coberts i el sistema no li deixa anar de la mà en que la problemàtica concreta que viu s'hagi solucionat. Ha estat una reunió molt productiva en la qual hem estat comentant els temes que preocupen justament als ciutadans de la Val d'Aran i a veure com podem acabar d'organitzar-nos. És evident que les eines que tenim de col·laboració és a través de la comissió bilateral, però també és veritat que avui hem acordat establir una comissió més tècnica entre el Departament i el Consell General per poder treballar tots aquells aspectes que ens han de permetre un parell de coses. Primer, actualitzar aquest contracte programa que tenim amb el Consell General, que és l'eina que ens serveix per poder treballar tots els serveis bàsics de la Val d'Aran, i a més poder actualitzar aquesta cartera de serveis. Nosaltres des del Departament tenim claríssim que justament la gestió dels serveis socials, com més a prop del territori, millor, perquè som més eficients. Per aquest motiu ja vam anunciar fa un temps que farem els desplegaments territorials pel que fa a drets socials, que instal·larem el Departament de Drets Socials, els serveis territorials a Sort. Per tant, volem arribar i atansar-nos al territori. Creiem que, tot i que la Val d'Aran té la seva singularitat, tenir el departament a Sort, que per tant són comarques de muntanya com és la Val d'Aran, també serà a nivell de diàleg, també serà més proper, però com deia és evident que amb la Val d'Aran tenim una singularitat diferent, un conveni bilateral diferent, i nosaltres el que volem és potenciar el màxim possible tots aquests traspassos que també la llei ens permeti. Per tant, hem parlat d'això i d'aquesta comissió que ens ha de permetre treballar més al dia a dia i d'una manera més tècnica des del Departament amb els tècnics, els treballadors socials i l'àrea social del Consell General d'Aran. Un altre dels temes que hem estat parlant és justament sobre la residència de l'ES. Com vostès saben, ja formava part dels convenis bilaterals que tenien i que es van signar l'any 2019, concretament
doncs el meu antecessor, el Shaquille El Honrani, i també l'anterior síndic, l'amic Carles Barrera. Aquest conveni parlava d'un cofinançament de les places que podia haver en aquesta residència de l'ES. És veritat que la pandèmia també ha fet variar algunes de les necessitats. Algunes de les necessitats vol dir que no només a la Val d'Aran, sinó a tot el país, nosaltres com a departament el que volem és potenciar tot el que fa referència al servei d'atenció a domicili, especialment amb aquesta de l'acció més comunitària de l'entorn. Per tant, nosaltres també amb el Consell treballarem per potenciar aquesta atenció domiciliària i és evident que també hem de donar un ús en aquesta residència de la Val d'Aran. Nosaltres compartim amb la síndica la possibilitat de que aquest ús també pugui ser compartit amb les persones que pateixen algun tipus de discapacitat, però és veritat que això no podrà ser automàtic perquè hem d'actualitzar els requisits que marquen també la pròpia cartera de serveis, perquè l'atenció de les persones amb discapacitat o l'atenció de les persones amb gent gran necessiten requeriments diferents que, per tant, ara en aquests moments no estan contemplats a la cartera de serveis. Però és evident que com a departament sí que voldríem potenciar aquest model, no només a la Val d'Aran, sinó a l'anterior visita que vaig tenir a Puigcerdà també va sortir aquest tema, perquè la massa crítica de persones amb discapacitat que pot tindre el Pirineu no és molt gran i a més les distàncies són molt grans, i poder fer compatible algunes residències de gent gran amb persones amb discapacitat sí que és un tema que volem estudiar, però insisteixo, ho hem d'estudiar tècnicament perquè els requisits són força diferents, però sí que és veritat que el que voldríem és poder donar l'atenció a tot el Pirineu de les persones que tenen algun tipus de discapacitat en algun centre residencial. Per tant, la voluntat del Consell és aquesta, que compartim plenament des del Departament. La importància de tindre ja una residència que està acabada i que s'ha d'acabar de posar en funcionament, nosaltres la volem posar en valor. El Consell vol presentar alguna de les modificacions als fons europeus quan la convocatòria aquesta acabi ara a finals de juliol. Per tant, quan arribi aquesta proposta de modificació, evidentment l'estudiarem. És evident que així com, per exemple, de gent gran n'hi ha a tot el territori, a tot Catalunya, i és veritat que l'atenció que es pot donar en municipis molt grans o hi ha molta població és un, i a vegades l'atenció que es pot donar en municipis més petits és una altra, i per això, per exemple, hi ha algunes comarques, especialment de les zones més rurals, que dintre del contracte programa tenim una fitxa que es diu envelliment quilòmetre zero, perquè l'atenció d'aquestes persones grans també és diferent a les grans ciutats que als municipis petits. Amb la discapacitat encara passa molt més. És fàcil trobar recursos perquè hi ha massa crítica, perquè hi ha molta població en poblacions grans, i a mesura que les poblacions són més petites i sobretot si estan allunyades és més complex perquè hi ha moltíssima diversitat, trobar solucions viables a la residència de l'ES, el tema de la discapacitat no lluny, perquè és cert que hi ha un besuny en territori. També no són que se centren que hi hagi un espai que acolli aquestes persones, gent joves, sinó també que a tot d'això hi hagi un projecte d'inserció laboral i per tant que aquesta gent, en aquest cas gent més jove, pugui la seva vida de la manera més autònoma possible en territori, que és el que molts tenen d'hora en centres d'hora. Per tant, aquí també jo treballaré per un costat també l'empresa privada, amb aquesta part de responsabilitat social que les empreses han, i també la pròpia administració, que, com a digui, cercar el perfil laboral a mesura, perquè ens permet el volum de gent que hem, a mesura que cada un d'aquests gujats i gujates, que, com a digui, puguen anar la seva vida de manera més autònoma. I no solem centrar en el propi edifici que les acull com a vivenda, sinó que puguen anar un projecte de vida en territori.